Sergio i avui us presentaré un conte que es diu El llapis de la Rosàlia. Aquesta nena d'aquí és la Rosàlia i té 6 anys. És una nena que va al col·legi i està aprenent a escriure. La nena estava un dia fent una cara somrient i se li va trencar el llapis. Llavors el seu pare, la nena li va demanar al seu pare: papi, papi, compra'm un llapis nou. I llavors el seu pare va anar i un senyor estava venent moltes coses: xurros, llapisos, fins de colors. Llavors la Rosàlia va dir: vull aquest llapis, papa. I el seu pare li va comprar un. I llavors, quan la nena va arribar al col·legi, estava supercontenta d'estrenar-ho, i quan ho va estrenar es va donar compte que el llapis feia el que ell volia. Llavors la professora es va enfadar molt i va dir: pues ara jo veré si fa el que ell vol. I llavors era veritat. I la nena li va dir: veus? A mi aquest conte m'ha agradat perquè té moltes històries, és bonic, graciós i aprens moltes coses. Com veieu, té molts dibuixos i poca lletra. El llibre aquest té 62 pàgines i és de l'editorial de la Formiga. Adeu i moltes gràcies.